Bon dia a tothom. Es parla en nom de l'Ajuntament de Palafrugell, de l'agricultura a la població, i de passada també agrair a la població i a la càtedra de Josep Pla l'organització d'aquestes jornades. Nosaltres sabeu que per l'Ajuntament sempre és un plaer podem acostar a Pla, acompanyar a Pla, i que la figura de Pla continuï viva durant els 40 anys de l'Ajuntament. També hem tingut la sort de poder acompanyar Pla i Custer, Josep Pla Callús, meu company i amic, el director dels serveis territorials, i l'ancià. Quan Josep sap que parlem de Custer, el tenim aquí segur que seguim. A la presentació de l'exposició de Josep Pla i Custer, que podria matar la pena de valencians, va ser un gran goig, i és d'aquelles sessions que sempre els que saben com hi ha de ser tornant a viure. Perquè, llavors, a més, seria que sempre intenta provocar, no? Es posa un títol en aquest de que, diguem, a dir-ho la literatura, és una mica de sacsejants. Deixa-me parlar d'un meu pare docent, i que intentem sempre, com docents, que mirem, no sé, de primària, però igual mirem endarrere, no veiem on som i que apuntarem. Deixa-me ser activista i que anem bé. I que a vegades amb el que parlem de la meva experiència d'un any al País Valencià, obligat a la força pel Ministeri de Defensa i Humanes i pel Servei Militar de València, però com a gran sort també de preocupar una mica en certs cercles de València. I ho recordo, i ho he repetit algunes vegades, ho he posat aquí, si jo me'n vaig aquest, fa 40 anys això, l'any 82, o sigui, però si jo me'n vaig 40 anys endarrere, el que hi havia a València i com es parlava de València dels catalans i com es parlava en certs cercles aquesta confrontació amb el català i tot el que era allà on sumar, diguem, home, estem molt i molt bé. Això no vol dir que ens hagin de dir que ens hem de conformar amb això i que hem de continuar lluitant, però jo crec que avancem i que avancem bé. I m'he permès, i ho ensenyava en un projecte abans, m'he permès portar el record físic que tinc d'aquella època, que és, no, hòstia, que no podia ser d'altra manera, comprat en el País Valencià l'any 82, en una llibreria del carrer Avinguda Vasco Ibáñez de Lueva, i que va ser el llibre d'Escriptor del Silenci, que és un llibre de poesia, d'amor, en el qual una persona que estava allunyada del seu amor allà en el País Valencià el va acompanyar durant tot aquest temps. Si veiem que hem d'anar en aquest moment, que un rar avis allà, que som ara, que anem avançant. I sempre reivindicaré que el meu llegat cultural no seria el que és si no fos per Andrés Estellers, si no fos per Fuster, si no fos per Ullini, si no fos per el Raimon, o que no fos per el Ferran Torrent, que són, diríem, el meu bressol cultural. Ens hem de trobar més als valencians, que deia en Josep Pla, jo crec que deixem d'estar ocupats, i avui és una bona ocasió per poder-se esglobar i acabar més felicitant la Fundació i la Càtedra d'aquestes jornades, i esperem que també s'hi trobeu. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí. Estem molt contents de poder fer aquesta jornada de debat i de discussió aquí, a la Fundació Josep Pla. Alguns ja són habituals i han estat moltes vegades convidats o visitants, d'altres és la primera vegada que venen. Per tant, aquesta també és una de les funcions d'aquesta fundació, d'aquesta casa, que és continuar donant a conèixer i divulgant la figura i l'obra de Josep Pla. Però, com és lògic, com que som en el centenari del naixement de Joan Fuster, de seguida, amb el Francesc Montero, el director de la fundació, però també amb l'Anna Viló i amb el Toni Martí, que són patrons de la fundació,
qüestió, vam pensar que també volíem fer un acte sobre Pla i Fuster, més enllà de l'exposició que hi ha al tercer pis o al segon pis, i que us recomano que veieu. La veritat és que anàvem una mica curts d'idees, perquè per sort el centenari del naixement de Joan Fuster ha estat una explosió d'actes a tot arreu dels Països Catalans, i per tant no volíem repetir un acte sobre Joan Fuster. I el que se'ns va acudir és, amb aquest títol, és veritat, de Déu a la literatura, amb l'interrogant, se'ns va acudir doncs, convidar alguns escriptors, intel·lectuals, periodistes, assagistes, dietaristes, professors, per venir a parlar del paper que ha jugat, o no, en la seva formació, en tant que lectors i en tant que escriptors, l'obra de Josep Pla i l'obra de Joan Fuster. De tot això en parlarem amb aquestes persones que hem convidat i que intentarem, doncs, de manera col·lectiva, veure si som capaços de retreçar la silueta de l'intel·lectual dels nostres dies. Quina mena d'intel·lectuals tenim avui després dels dols, perquè crec que estem en un període de dol. El dol vull dir que ja hem anat més enllà de les ideologies, ja hem anat més enllà de la intervenció social, ja hem anat, estem també de dol perquè estem anant més enllà del diari de paper. És a dir, una mica la sensació que vivim en un cert espai de desesperança o de gairebé diria de desert, però malgrat tot continua havent-hi la paraula dels intel·lectuals, la paraula dels escriptors, i per això és una mica el motiu pel qual som aquí. Jo volia dir-vos també que en el programa hi figurava en Vicenç Pagès Jordà, que va ser una de les primeres persones que vam convidar, i que de seguida ell em va dir: és que jo no sóc un especialista en Pla o en Fuster. I li vaig dir: és que precisament et convidem perquè no cal que siguis un especialista en Pla i Fuster, sinó que et convidem perquè ets un lector i un escriptor i que tenim ganes de sentir-te. I de seguida va acceptar, i doncs malauradament, com que va morir aquest estiu, doncs no pot ser amb nosaltres. I també deixeu-me dir que ens hauria agradat que hi hagués més fusterianes i més planianes convidades, que hi eren. Però ahir i avui a València hi ha dues jornades organitzades per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i hi havia una sèrie de persones que finalment estaven convidades i no han pogut. Jo també vull acabar donant les gràcies a la vicerectora Sílvia Llach. Tenim la sort de tenir una universitat que és modèlica en la forma en què ha plantejat la creació de càtedres temàtiques. La càtedra Josep Pla és una d'elles. I a més tenim la sort que la vicerectora és llicenciada en Teoria de la Literatura. I per tant, ha fet molts esforços per ser aquí, i això també crec que val la pena que li agraïm. Evidentment, agraïment a l'alcalde Pau Fugell. Tinent d'alcalde. Tinent d'alcalde. He dubtat perquè heu fet el canvi. I als Serveis Territorials de Cultura, com sempre, amb en Josep de la Teriu per el seu suport, i perquè, com sempre, hi ha una sèrie de gent. Ara penso en l'Àlvaro Muñoz, penso en David Portillo, penso en l'Anta Bragés, penso en la Mireia Xarau, altres persones que no figuren aquí, però que també gràcies al seu suport i a la seva col·laboració, i en Nil Gilert, que és molt deixada, he vist que no saps, doncs gràcies a la seva col·laboració hem pogut fer aquesta jornada. Moltes gràcies. Sou aquí de la Fundació i tots els participants.
participants de la jornada i les persones que són ponents. Faig arribar la salutació del rector de la Universitat de Girona, en Quim Sauvi, que és tan amant de les càtedres que em té ben atabalat, perquè ara n'hi ha cap a 45. De fet, sempre em penso, perquè com que és sóc el responsable de càtedres i no sé quantes n'hi ha, I disculpo, perquè com que cada mes això a vegades canvia, ara exactament no sé si són 45 o 46, però hi ha tant consell de govern que ve i tornaran, Però és un rector tan amant de les càtedres que em deien, hem d'arribar a tenir 80. Jo dic, serà sobre el meu cadàver, perquè això és sostenible. Però bé, té a veure amb aquesta aposta que deia per la Universitat de Girona, que ara comentaré molt breument, de fa molts i molts anys, no pas d'aquest equip de govern, sinó des d'abans que ja hi ha la mateixa universitat com a universitat independent, diguem. Doncs us deia que és un plaer per a mi tornar a ser aquí, fa pocs dies vaig a ser aquí la mateixa, la Fundació, en un acte organitzat per una altra càtedra, la càtedra de Pagani, Maria Àngels Anglada, Carles Falles, l'Acadimor. No? I avui, aquí, en el mateix lloc, doncs una altra càtedra, no? De celebrar una altra jornada. Fa uns dies reflexionàvem sobre gèneres autobiogràfics, sobre autoficció, i dèiem, no?, que quan vols encotillar la literatura, sempre té aquesta habilitat d'escapar-s'hi, de desdibuixar els límits. Avui, en un programa molt ric, amb uns ponents de luxe, el focus és força diferent, perquè se centra, no?, en aquesta relació de les aportacions de Pla i Fuster, però, de nou, segur que durant el dia apareixerà aquesta idea, no?, de la relació de la literatura amb les seves diferents expressions o gèneres, no?, amb la política, amb la filosofia, amb la història, amb molts altres àmbits. Jo, evidentment, no haig de parlar del contingut de les jornades i, com deia el director, que soc de l'àmbit, els actes que més em costen són els de llengua i literatura, perquè me venen ganes de dir coses que no em toca. Per tant, ja jo estic aquí fent de vicerectora de Territori i Compromís Social. Jo el que volia parlar és el significat d'aquestes jornades, concretament en l'activitat de la Universitat de Girona i especialment d'aquesta relació de la Universitat de Girona amb el que en diem territori, que és la manera que habitualment podríem fer servir altres conceptes, no? Compromís comunitari, arrelament, però quan diem territori ja entenem què vol dir. Crec que no hi pot haver una inspiració millor per la feina que estic fent ara que escoltar i llegir tot el que durant la seva vida tant Pla com Fuster van expressar sobre identitat, sobre consciència de la identitat, sobre relacions i encaixos territorials, per no moure del terme territori. Les seves reflexions tenen un abast difícil de calcular, per això hi ha tants investigadors i investigadores que s'hi dediquen fa molt de temps. En canvi, diem que la relació de la Universitat de Girona amb el territori em sembla més objectivable, encara que espero que tingui uns efectes positius molt més enllà del que estem vivint o que ens estem imaginant ara, sobre de totes les persones que els pot arribar a afectar positivament. La Universitat de Girona és una universitat pública que està situada estratègicament dins d'un espai que més o menys seria la demarcació de Girona, diguem, però vaja, que té una mica d'àrea d'influència que pot ser una mica més grossa. Jo diria que aquesta universitat ja va néixer pel batec d'aquest territori, no? Perquè el territori demanava una universitat i que sempre, per tant, ha estat atenta a aquest batec. Les 45 o 46 càtedres de la Universitat de Girona en són un exemple. I crec que Palafrugell és, després de Girona, el lloc que en té més, perquè en té 3. Això és la teva mitja, perquè la seu està a Girona. No, per tot es podem considerar això de la seu, però allà on ens vagi, perquè el que interessa és la tècnica. El suro i la del Donjà. Per això vull dir que estem en un lloc que és molt i molt i molt de càtedres, i amb el temps d'alcalde, quan era alcalde, també hem viscut molt aquests. Ho vaig dir, ho dic, som a segona. Exacte, no vull dir que ho tenia, ho tinc present, Què són les càtedres de l'UDG? Són petites estructures de l'UDG, escampades, i faig servir la paraula escampar perquè m'agrada en el sentit de llaurar, és col·loquial, però és bonic pensar que la universitat no està allà tancada en elles, sinó que s'escampa, perquè és que el dissemina es fa de forma molt enguany. Jo t'ho faig servir de vegades, però dic que ara m'ho vas dir escampar. Però pobles i ciutats, què fan? Doncs aprofundir temes diversos, divulgar recerques, fer formació, organitzar jornades, conferències, publicar, treballar sobre llegats, com seria el cas del llegat de Josep Pla, aquí a la Fundació, elabora de 500 actes en un any.
contacte i això és impacte. I això és relació i és diàleg, és conversa, eh? Diguem, és escoltar per respondre. Llavors, la jornada d'avui, evidentment, és una mostra claríssima d'aquest diàleg des de perspectives diferents, des de disciplines diferents, des de territoris diferents, no? El fil és aquesta relació entre Pla i Fuster, no? Però si ampliem aquest focus, a mi també m'ajuda a pensar que, no? Té a veure amb la relació de la Universitat de Girona, a través de la direcció i de la Fundació, no? Per tant, és el diàleg aquest entre la càtedra, entre Universitat i Patrons. Si ampliem una mica més, hi ha aquesta idea de la relació de la universitat amb el territori, no? I és el mateix de dir aquesta conversa que hi ha entre la universitat com una institució d'educació superior i el conjunt, diguéssim, de la societat o de la ciutadania, que també això ens porta a reflexions de molta profunditat, no? Sobre quines serien les missions de la universitat avui dia i, per exemple, quin és el paper dels intel·lectuals, eh? Com que estem avui parlant dels intel·lectuals, quina relació hi ha entre els intel·lectuals i la universitat, eh? Avui dia la universitat és una reserva d'intel·lectuals, o és alguna cosa molt diferent, eh? Que també són coses que podríem... però vaja, tornem a aterrar, perquè crec que Pla i Fuster potser emprenyaria en aquest moment. Tornem a les seves paraules, que ens traslladaran els seus pensaments, que interpretarem aquí i que segurament ens ajudaran a això que dèiem, a comprendre una mica el passat, però també aquest present tan complex. Per tant, us desitjo que tingueu una bona jornada. Jo només em puc quedar la primera estona, em sap molt greu, fent campana, d'una altra a Girona, i quan s'acabi la primera taula, doncs marxaré amb el sacre i el que veiem, però vaja, que tingueu molt bona jornada. Gràcies. Bé, doncs sigueu tots i totes benvinguts en nom de la Fundació Josep Pla. A mi m'han dit que em posi el barret de vicepresident de la Fundació i amb molt d'honor que el porto. Realment, com deia ara el company Pitu, tinent d'alcalde, venir aquí sempre és un goig i com que tenim la, entre cometes, ordre planiana de que ens acostem a València, jo vaig decidir fer l'esforç i venir aquí. En aquest sentit, que jo sigui valencià no és res extraordinari, hi ha molts, suposo que al vostre costat algun conegut, i valencianes. I van venir justament perquè, entre d'altres coses, alguna cosa va fer bé Joan Fuster, la societat valenciana, quan van prendre com a obligació explorar. Explorar vol dir explorar-se com a poble, d'entrada, en els estrictes límits que aquell moment del franquisme i l'estat delimitava, però explorar-se en sentit ampli també com a nació, com a països catalans, i això, Fuster i Pla, segurament, des d'una altra perspectiva, també va fer aquest procés. Fuster va ser, no sé, jo no sé si dir l'únic, és molt agosarat, però si no l'únic, gairebé, el més visible, i per tant, si era el més visible, segurament és que no hi havia gaires més que ho fessin. Però no només en l'àmbit nacional, perquè ara en parlava la vicedoctora en aquest sentit, no? Qualsevol àmbit, llegir Fuster, llegir Pla, és llegir algú que pensa, sobre l'entorn que és molt. I aquest entorn té el component personal, però també té el component social, i té el component econòmic, i té el component històric, i té el component pura i simplement de divagar sobre idees, fins i tot en abstracte. Llegir Fuster, per mi, com a estudiant ja ho va ser, després en la meva trajectòria també ha estat una necessitat, i per tant que una jornada com la d'avui ens plantegi preguntes i que es tituli jornada de debat, crec que lliga exactament en el que som, el que van ser, el que encara són, Fuster i Pla. La figura de l'intel·lectual entrarà a debat, se'l sortirà, també la figura del paper d'aquests intel·lectuals en el periodisme, des del periodisme o fins i tot per al periodisme, com a finestra oberta de la societat, també a la reflexió en aquest cas, i per tant que la jornada sigui de debat no és una anècdota, sinó que és justament el nus de la qüestió que ens aplega aquí. Jo em quedaré una estona més, si puc, amb vosaltres, perquè realment vaig tenir ganes de venir a aquestes jornades per escoltar els debats que plantejàveu. Estic molt content que els ponents i ponents, homes i dones que heu vingut, pugueu aportar des de la perspectiva vital i professional allò que realment us aporta aquesta visió de Pla i Fuster, aquest constant debat, aquesta conversa infinita d'alguna manera que ens ha acompanyat des del dia que vaig venir a presentar-la, però que venia d'abans i anirà a després, i sobretot
que ens plantegem plegats si realment, com a administració en aquest cas, que també tinc aquest altre barret de serveis territorials, de cultura, si podem sumar-nos a aquesta qüestió, que és el que continuï algú, si pot ser molts, pensant-se, repensant-se i oferint aquesta reflexió al públic. Nosaltres, en la Fundació Josep Pla, sí que hem ofert en aquest any fuster activitats molt concretes. Per exemple, tenim un paquet de tallers pedagògics que hem elaborat justament perquè el component pedagògic és essencial perquè les futures generacions no vinguin d'un zero, sinó que tinguin una troballa ja immediata en els seus primers moments amb els textos. Creiem que serà aquesta oferta ben rebuda pel territori. Altres tallers que hem fet, que ja s'han fet durant el mes de setembre d'octubre, el taller de digitalisme, altres qüestions, evidentment l'exposició que us convidem a visitar ha estat i continuarà tenint molt bon èxit perquè tindrà un recorregut territorial també important. Volem dir que no és al marge de la fundació que treballa l'administració des del punt de vista, sinó que és sumar esforços en tant com sigui possible. Per tant, canviem de cadira, el que m'interessa és sentir-vos, així que tingueu una jornada en el temps que no estigui, que sigui molt profitosa, i en el que estigui més, perquè així us podré escoltar. Gràcies a tothom.